poseu-nos ja a treballar, canviem la nostra àrea. El finançament autonòmic, també de part de Compromís. Sí, ho havia llegit perquè la filosofia és la mateixa que es va aprovar per unanimitat en les Corts Valencianes per part de tots els grups polítics representats i havia de plegar un posicionament més d'una altra administració exigint al govern de l'Estat el finançament que per dret i per deure ens correspon. La financiación consideramos que la financiación no es la que nos correspondería, pero yo creo que mirar hacia atrás lo que tenemos que hacer es mirar hacia adelante. Lo que queremos es que se modifique la financiación actual, olvidarme de historias pasadas, porque agua pasada no mueve molino, y que se solicite y nos quedemos intentando de que no existan diferencias entre unas regiones con otras, que nos olvidemos de caracteres históricos o hechos diferenciales, que no sé qué hechos diferenciales son, para que en todo el Estado español tengamos la misma financiación. Pero nada de estar volviendo para atrás, tener agravios comparativos, eso creo que nunca avanzaremos con eso. No, vamos a votar en contra. En estos momentos se está negociando un nuevo modelo de financiación más justo para la Comunidad Valenciana que el anterior aprobado por el gobierno socialista y que tanto nos ha perjudicado. Y un presidente del gobierno del Partido Popular ya ha anunciado, y lo dijo aquí en Valencia hace poco más de 3 semanas, que en el primer semestre de 2016 se cambiaría este modelo de financiación. El compromiso del Partido Popular con la mejora del modelo de financiación lo conoce todo el mundo y vamos a seguir existiendo y trabajando, como hemos hecho estos años, gobernar y gobernar, por un cambio de ese modelo de financiación que acabe con la marginación que sufre nuestra comunidad. Además, debo recordar que ya existe un acuerdo unánime de todos los grupos en las Cortes para reivindicar ese cambio, porque es momento de trabajar y no de hacer demagogia, o de utilizar una cuestión tan sensible de forma partidista para emplearla como forma arrojadiza contra la que votaríamos a favor. A favor. Sí. En los 3 puntos, la reforma inmediata del sistema de financiación autonòmico, el reconeixement del dèficit de finançament acumulat i l'execució per part de l'Estat d'unes inversions i infraestructures, que és el que Ximo Puig ha demanat al senyor Rajoy, que me pense que no li feu molta cas, però nosaltres estem a favor. Jo no sé si seria convenient que diguérem a Ciutadans, al PP, al PSOE, com es diu? A Podem i a Compromís, que han fet demagogia a aprovar el que han aprovat, perquè l'han aprovat per unanimitat. Jo no sé si dir-los que això remena el passat, quan una persona te deu alguna cosa i estàs en dret legalment establert a reclamar no és remoure el passat, és senzillament reclamar el que és teu i que per llei te pertocaria. Efectivament, el PP no votà en contra de la llei de finançament del 2009, no votà en contra, no votà a favor, ho has dit, però no votà en contra, i ara no recordo exactament de memòria les paraules de Camps, però n'hi havia que llegir-les perquè això sí que podria dir-se baixant d'un criteri de demagògia. I dit això, vull dir, sí que és convenient que els valencians, les valencianes, si ho tenen molt clar els nostres representants, que Ximo Puig, que va anar en representació de Ciutadans, del PP, de Compromís, de Podem, del PSOE, a reivindicar el que havien acordat per unanimitat, no sols foren els rebuts de les Corts, sinó com passar quan Picanya aprovà fou el primer ajuntament que demanava la via del 151 i es convertí el País Valencià en la primera comunitat autònoma que va formalitzar la petició amb un 90 i pico % de població i un 94% de municipis que donaven suport a Josep Lluís Alminyana per presentar la documentació, doncs jo crec que el president de tots els valencians i valencianes, a més del posicionament de les Corts, si tots els municipis feren costat,
i se pronunciaren, se trobarien en les forces i Madrid se n'adonaria que no pot continuar prendre'ns el peu. Ara, jo ratifique, done suport, com ha fet la companya del PSOE, a lo que aprovar Ciutadans, PP, Podem, Compromís i PSOE en les corporacions.